Soc en Xavi Crespo, el president del Turó de la Peira, i bueno, ja estem aquí mirant una miqueta pues, el procés des que va caure a la muntanya fins ara. Ja sembla que està gairebé tot acabat, la gespa l'estan posant i, pues, bueno, a part d'això, han reforçat una mica la part de les grades per darrere de la malla i la cantonada que tenim allà també. Suposo que d'aquí a 2 o 3 setmanes començarem a jugar aquí. Pues, bueno, un darrere l'altre, perquè tenim de suspesos una barbaritat de partits. És que ni l'hem estrenat, ja t'ho dic, l'últim cap de setmana de setembre, em sembla, o el tercer, va jugar l'amateur el primer partit de Lliga i s'ha acabat. L'amateur continua líder. Bé, potser no surt més a compte jugar fora que aquí, ja veurem que em comencem aquí. Però bé, no va molt bé. La veritat és que estem molt satisfeixos de l'equip amateur. Ara ja no podem ja fer res més, ja començar d'aquí 10 dies o així, i que no torni a caure res més ni que passi res més. No podem ja demanar res més que normalitat.